Avui estem fent una crema de carbassa. Els ingredients són patata, ceba i carbassa i oli amb una mica de sal. Primer cal tallar la carbassa, després tallem la patata, tallem la ceba, la traiem la pell, traiem també la pell de la carbassa, el tallem en trossos petits i finalment ho posem al fogó. Ara estem posant la ceba en el fogó perquè es fregeix una mica i després posarem la patata i la carbassa estarà cuinant aquí. Ara estem tirant la patata amb la ceba perquè es faci i Marta ho està fent. Ara Marta està remenant una miqueta, s'ha cremat. Tinc els trossets de carbassa amb la ceba i la patata. Ara ho farà Marta. I ara remenem una mica. Ara ho deixem bullint 20 minuts i no ens esperem. I ho remenem una miqueta. I per últim es tritura amb la batidora. Thank you.